Xenopat som una empresa de serveis que el que fem és ajudar les companyies i els grups acadèmics a desenvolupar compostos en el camp de l'oncologia. Nosaltres tenim una sèrie de models, tant derivats de línia cel·lular com derivats de pacient, que cobreixen un espectre molt gran de tumors humans, de colon, de mama, d'ovari, d'endometri, melanomes, etc. I també tenim tumors hematològics. Llavors, el que fem és agafar els compostos que les companyies ens fan arribar, o els grups acadèmics, i els provem en aquests ratolins. Llavors els donem informació sobre la seva eficàcia, la seva toxicitat, la seva biodistribució, etc. Jo diria que és doble. Per un cantó tenim un banc de models, com t'he dit, que és de més de 500 models PDX que estan disponibles per utilitzar avui mateix, que és un dels biobancs de PDX més grans de tot el món. Llavors això és una cosa que podem oferir als clients i que ens caracteritza. I per altra banda el que ens caracteritza és la proximitat al client. Som una empresa relativament petita, llavors el que ens fa és estar més a prop del client i poder oferir un seguiment o un ajustant a les seves necessitats. No funcionem amb packs de serveis, sinó que cada projecte està fet a mida de les necessitats del client. Llavors creiem que això ens diferencia força. Ens enorgulleix dir que part dels nostres clients són altres empreses del parc científic. Jo recordo quan estàvem instal·lats a les oficines, un dels nostres primers clients va trucar a la porta: «Hola, què feu?» I va ser una manera de començar a oferir els nostres serveis, perquè ens van trucar a la porta perquè era l'empresa que tenia el seu despatx al costat de nosaltres. Llavors, a nivell de clients sí que és cert que tenim forces clients al parc científic, i també les instal·lacions, és a dir, disposem de les instal·lacions a nivell d'animalari, a nivell de serveis d'imatge, que són d'una alta qualitat i que són indispensables per oferir els nostres serveis.